Ei, Guies! Feliç 60 aniversari! Vale, ara que anava? Què anem a fer? Què tal si fem un vídeo ahí dins, ja que estem Ahí així? dins? Bueno, me pareix I vos faig unes preguntetes, va? Vale. Vinga. Vale, va. I per a mi una anècdota que recorde és en un campament de Nogueruelas, en 2018, érem alites i uns quants de la branca carregant matalassos per a les tendes, varen treballar i se varen anomenar els obreros i varen estar cantant tot el campament com els obreros cançons. Pues es en la última acampada de primavera. Vinieron espartanos, sí, me gustó mucho porque hacíamos manualidades geniales y también, pues sí, ya me acuerdo. Y también estábamos haciendo shows por el día y por la nit. Pues el meu record favorit de Guies és el meu primer campament, que no m'agradava menjar i em passejava descalça per tot el campament i a vegades em quedava a la cuina a agafar sucre del café dels caps, però ara ja no. Pues yo me acuerdo que por lo del COVID hicimos un campamento de 5 días que estábamos con Mario Catalá y nos entraron a todos agujetas de reírnos. Yo cuando era de noche y queríamos ir al baño pero nos daba miedo y hicimos un hoyo al lado de la tienda de campaña y nos castigaron a comer con las manos atadas. Jo me'n recordo d'unes falles unes falles en Guies, que a mi pues, tinc un problema amb els petardos i me molesten més que la resta i vam muntar una globota i després hi havia pues, una traca per a cremar la falla i un antic cap que es diu Manolo es va quedar amb mi dins del local. Y a mí me gusta por las tiendas de campaña, porque estaban ahí todos juntitos y como hacía fuera hacía frío, como estaban todos juntitos hacía calorcito ahí dentro. El meu record és que en el campament passat menjàrem sense mans. En un compromís, quan jo era brancaguia, crec, en el rogle no l'havien fet amb pedres, l'havien fet amb troncs. I jo estava jugant damunt d'un tronc mentre una companya feia el seu compromís, crec que de pionera a foc. Què passa? Que, òbviament, a meitat del seu compromís jo em vaig caure redolant, vaig caure de cul i vaig tallar completament tota la cerimònia i li va sentar fatal a aquesta companya. Anar en el cap pues, envinagrat i encintat per tindre piojos durant massa campaments, jo diria. Pues a mí uns dels molts records que tinc és uno de que en el campament més proper que havíem tingut ens van posar un reto de dur els calçotets per fora. I també en el dia del guarro que tenies te tiraven pintura en globus i també que feies com una lluita en fang i això són uns dels preferits records de Guies. El campament de l'any passat, en 2023, estàvem de ruta i pues, uns xiques s'encagaven i van dir, anem a cagar, que hi ha una caseta, sí, perfecte, i valorem qui caga més, Vale, anem, pam, caga Joan, caga jo, caga Alejandro, uah, perfecte, se n'anem una altra vegada amb els caps i dient, 5 minuts després, bueno, fa molt de fred, anem a dormir en aquella caseta que s'estarà més calentet. Recordem, no és una anècdota graciosa, però recordem molt de carinyo el meu primer dia en Guies, que va ser en Pioneres, i vam jugar a la dinàmica del psicòleg. Va ser molt divertit, perquè van eixir coses personals a la llum i ens ho vam passar superbé i va ser com el que em va impulsar a seguir en Guies. Que una experiència que tinc jo a Guies és l'any 2016, quan vam anar al campament amb els bascos. Recorde que per primera vegada em vaig ficar dins del fang lluitant amb Tico
que em va plenar de fang i de tot i que un xiquet que s'anomenava Xapa em va ficar tot el monyo ple de ketchup i em va donar molt de fàstic, o sea, no em va agradar gens. Jo me'n recordo d'una acampada d'hivern, supose, que estaven replegant els trastos i estava jo recollint el meu sac i estava fent una bola. I el meu cap, José, estava un poc fària de la situació perquè estaven tardant molt en recollir els trastos i va agafar el meu sac, vam començar a golpejar-lo i jo estava, no, José, per favor, no facis això. I des d'aquell moment, en Guies, recordem, hem fet un ball que es diu A Puño i el ballem tota la gent i és un record que tinc des de xicoteta. A puño, a puño. A puño, a puño, a puño. M'agrada vindre a Guies perquè és un lloc on puc llevar-me la vergonya perquè estic amb els meus amics i me divertís molt i me passo molt bé. A mi m'agrada vindre a Guies perquè és molt guai. És que te pots oblidar de tot, te pots obrir en la gent, pots parlar de qualsevol tema, saps que te van a escoltar y es un lloc seguro opinar de cualquier cosa. Pues a mí me gusta toda la confianza que hay entre el grupo y conocer gente nueva. A mí que me lo paso muy bien y los valores de Guies. A mi una de les coses que més m'agrada de vindre a Guies és haver pogut compartir la meva experiència des de la Brancalita fins a CAP i una de les coses que més me motiva per a continuar en el grup és poder transmetre tots els valors i tot l'aprenentatge que he tingut des de xicoteta pues, a la branca que me toca treballar. M'agrada vindre a Guies perquè em passo molt bé, estic amb gent que estime i és un lloc on puc ser jo mateixa sense que em jutgen. A mi que estic en els meus amics i que me'l passo molt bé. Jo vine a Guies perquè nos lo passem molt bé jugant a jocs. El que més m'agrada de vindre a Guies és que he estat sempre des de menut amb els companys i puc veure-los encara que ja no estem en classe i no sé, és una cosa que me plena. És perquè és com el meu bar ser una família i pues anar bé. Crec que el que més m'agrada de vindre a Guies és que et dona l'oportunitat de fer coses que mai t'hauries imaginat poder fer sense Guies. El crear activitats, ajudar-nos conjuntament, créixer entre totes, interactuar amb edats que no són la teua i aprendre d'ells. Tot això és el que m'encanta de Guies. Perquè és tant un lloc de desconnexió i un lloc segur, com ha dit Carla, però també és un lloc on veig créixer a la gent que estime. Pues a mi per totes les activitats que fem, els dissabtes, acampades, campaments, i també per la nit de por i el dia del guarro. A mi el que més m'agrada de Guies és vindre i saber que tinc una xarxa de persones en les que compartís moltes coses, valors, temps de qualitat i saber que estic aportant com el meu granet de sorra a la societat i poder ajudar els xiquets a créixer. Soc Vicent, vaig entrar en 2019 com a pionera en el campament de Benservida i ara soc a les pioneres. Soc Imma, vaig entrar en 2016, el meu primer campament va ser Penyescosa com a pionera i ara soc cap de Guies. Soc Laia, vaig entrar a Guies en 2011, el meu primer campament fou Grieval, vaig entrar com a Alita i ara soc cap de pioneres. Soy Débora, entré en 2022 como CAP, mi primer campamento fue CPIAS 3 y ahora soy CAP de guía. Jo soc Okonski, vaig entrar en 2017 a Guies com a pionera i el meu primer campament fou Benservida. Ara soc cap d'Alites. Soc Mireia, vaig entrar a Guies en 2008 com a Alita, el meu primer camp fou Buda i ara soc cap de Fox. Soc Macarena, vaig entrar en Guies en 2007 com a guia. El meu primer campament fou en Camarena de la Sierra i este any seré cap d'Alites. Soc Pablo, vaig entrar en Guies en 2015 com a guia
I el meu primer campament va ser a Penyascosa en 2016. Ara soc cap de Feretes. Jo sóc Roxana, vaig entrar en 2013 com a Lita. El meu primer campament va ser a Nogueruelas i actualment soc cap de Pionera. Jo sóc Arantxa, vaig entrar en 2011 com a Lita i el meu primer campament va ser Grieval i ara soc cap de Feretes. Jo sóc Carles, vaig entrar en 2012 com a pionera. El meu primer campament va ser en Hoyos de l'Espino i ara soc cap d'Alites. Soc Isabel, vaig entrar a 2010 com a Alita, el meu primer campament va ser Grieval i ara soc cap d'Alites. Jo sóc Sílvia, vaig entrar en 2007 com a Alita i el meu primer campament va ser a Camarena de la Sierra i ara mateixa soc cap de Focs. Soc Carme, entré al 2015 com a guia, el meu primer campament d'estiu va ser a Nogueruelas i ara soc cap de guies. Soc Joan, entré a 2018 en la branca guia i ara el meu primer campament va ser en Nogueruelas el mateix any i ara soc cap de guies. Soc Pauxu, vaig entrar a guies a 2007 com a Lita. El meu primer campament va ser en Camarena de la Sierra. Ara soc cap de Feretes. Soc Sílvia, este és el meu primer any en guies, estic fent les pràctiques de monitor així, soc cap de guies. Jo sóc Fanny i vaig entrar en 2009 com a Lita i el meu primer campament va ser Manzanera i ara estic de cap d'Alites. Para mí guías pues son jocs. Família. Compromís. Per a mi guies és un grup. Confiança. Família. Vida. Per a mi guies és creixement. Refugi. Adaptabilitat. Que descriure guies amb una paraula diria que és somriure. Refugi. Hogar. Valors. Estima. Evolució. Comprensió. Responsabilitat. Creixement. Pertinença. Aprenentatge. Descobriment. Aventura. Ser menor. Comunitat. Amistat. Creixement personal. Una familia. Hola, somos AGT. Felicitats AGV, t'estimem. Bona ruta. Desde el grupo Caguaxare y las guías de Cado Canarias queremos desearle un muy feliz 60 aniversario a las guías de Zavala y a las guías de Valencia. Esperamos que pasen una buena jornada. Buena ruta. Bona ruta. Buena ruta. Bona ruta. Bona ruta. Bona ruta. ¡Qué monos! No val caure que es guies per a tu. Ui. Ya estamos. No voy a llegar a Feretes. Es que estás muy tenso. Nada. Vuelve. Vale. Pero, Vale. Sí, no paro de grabar. A mí una... No, me voy a parar. O cantar, t'agraden fer danses? N'hi ha alguna dansa que t'agrada molt? A mí me gusta el lagarto. La del lagarto. Pero tienes que hacer la pregunta. Ay, perdón. No. Es que tío, está partiendo, bro. ¡Ah, mi pelo! A ver, está grabado. Seguro. Va. Venga.